Jo l'estat espanyol no el vaig veure feble quan omplia autocars amb agents de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional per reprimir el meu poble. Vostè sí? Jo l'estat espanyol no el veig feble, ara, assegut aquí davant, a primera fila, governant Catalunya amb el vistiplau d'Esquerra. Quina feblesa hi ha en un estat reincident que cada dia ens estiba la bossa i ens fum per terra en nom de no sé quina solidaritat i prosperitat compartida. Aquesta moció és infame, una provocació, una declaració de guerra contra els drets, dignitat i llibertat del nostre poble. Com poden exaltar una institució anacrònica i caduca com la monarquia? No hi ha prou paràsits al món que ens insten a riure les gràcies dels Borbons recol·locats a dit pel franquisme? Són dels que per humiliar Catalunya serien capaços de rendir vassallatge a serps i galàpets. Traspuen odi contra la terra que ens alimenta, la terra on es pelen els genolls els nostres fills i on troben repòs etern els nostres avis. És just aquest tracte contra Catalunya? És justa aquesta hostilitat? Aquesta bel·ligerància? Em penso que no. Els cossos policials han de servir per protegir els ciutadans de malfactors i de delinqüents, no per estovar innocents que exerceixen lliurement la democràcia. Pateixen molt per si arriba el traspàs de competències en immigració, un traspàs que fa temps que presumeix l'altre cooperador necessari del PSOE, Junts per Catalunya. Els amoïna que tinguem facultat per decidir qui entra i qui no, perquè vostès han de menester el país subjugat, sotmès a la desorganització, a la inseguretat, al caos migratori al que ens condemna ara mateix a Espanya. Així, atemorits i controlats, són més fàcils de desnacionalitzar, de saquejar, de sotmetre, oi? La saben llarga. Aprofiten també el text per carregar contra la llei d'amnistia i no ho fan perquè la considerin una mostra de derrota i rendició del processisme, no. Ho fan des de la deshumanització absoluta dels qui es van rendir. Aquest pamflet ideològic, manifest d'un espanyolisme tronat i autoritari, confirma la necessitat que el país tenia de formacions polítiques com Aliança Catalana. Per fi algú que no es ven ni pot ser comprat, que no necessita pactar amb l'espanyolisme ni d'esquerres ni de dretes per tenir grup propi ni doblar retribucions econòmiques. A nosaltres no ens tempta l'AVE com el processisme, no frisem per investir opressors a les Espanyes. Som conscients que sense deslliurar-nos del jou espanyol, Catalunya no tornarà a ser rica i plena, i nosaltres l'assumiem, rica i plena. Vostès no? L'estat espanyol és un problema, un de molt gros. La seva presència, el seu control, la seva tutela forçosa ens impedeixen avançar cap a l'estat català lliure, pròsper, segur i occidental que es mereixen els nostres fills, els seus i els meus. És hora de tallar de socarel aquest problema. Visca Catalunya lliure!